a la Sandra, que ha durat 10 anys ja, estem-nos convidats a fer-la en la cursa de 5 km, senzilla, de bon ritme, i recordeu que es tanquen les inscripcions amb 2.500 participants. El darrer cop que va ser aquesta cursa, en diumenge, es van exaurir, o sigui que no us deixeu per l'últim dia, us podeu inscriure a la casera de les Santes que hi ha a Can Marfà, a l'oficina de les Santes de Can Marfà, i us espereu a tots el diumenge a les 9:30 a la cursa de les Santes de Pas Central. Bé, anem ja al nostre, la milla urbana de Mataró, categoria màster masculina, majors de 35 anys, anem amb la presentació. Amb el dorsal número 99 del grup atletisme Lluís Lluís Mataró, Juan Pedro Sanz. Amb el 98 també de mitjos, Albert Rosselló. Amb el 95 de mitjos, Chiqui Ladrado. Amb el 87 del Carles Valera, Jesús Caparrós. Amb el 88 de mitjos, Mataró, Abdelhamed Azarrac. Amb el 86, Antonio Perona. Amb el 98 de mitjos, Mataró, Ferran Rey. Amb el 92 de mitjos, Mataró, Albert López. Amb el 96, Albert Costa. Amb el 97 de mitjos, Mataró, Sergi Riera. Amb el 93 de mitjos, Mataró, Ismael Martínez. Amb el 92, Manuel García. Que d'aquí una setmana es fa 84 anys. Isidre Ferrer. Pare i nami, també de grandíssimes atletes. Avui i Salvella, la Mòstia, que ahir se m'agrada. Amb el 84, Josep Lloguera. Amb el 83, Antonio Tramacoso. I amb el 89, Candido Ferreiro. D'aquesta cursa del màster masculina. També el professor del Sant 87, Jesús Caparrós, del Terres de l'Ebre, guanyador de l'edició de l'any anterior. Gracias.
Ramon Albert López i representaria el primer local, ja que també ha sigut aquí un local de les Palmeres, que serà per Albert Rosselló. Agrairíem ja als atletes que tenen dret a premi, el Jesús Carretó, l'Albert Ferrat, l'Albert López i l'Albert Rosselló, si poden anar cap a poli entre Càndido Ferreira en aquests moments. Ara l'esperem tots, eh? Ara l'esperem tots. Vinga, vale, vale. Ara l'esperem tots.